L'any passat, 13.595 menors d'entre 14 i 17 anys varen ser condemnats a Espanya, 504 a les Balears, i això ens situa com la comunitat amb la major taxa d'infractors, 10 per cada 1.000 habitants, només per darrere de les ciutats de Ceuta i Melilla. 4 de cada 5 eren espanyols. En total, es cometeren aquí més de 1.000 delictes, la majoria relacionats amb lesions, robatoris, amenaces i furs. Entre les mesures que més se'ls ha imposat hi destaquen la llibertat vigilada, la realització de tasques socioeducatives i l'internament en règim de semillibertat. Mentre que en el conjunt de l'Estat han augmentat els delictes sexuals, aquí continuen a la baixa. Han passat de 25 menors condemnats per aquest fet l'any 2019 a 12 l'any passat. Les Illes també són la comunitat amb la taxa més elevada d'adults condemnats, gairebé 9 per cada 1.000 habitants. En concret, varen ser 8.946. Es cometeren més de 12.800 delictes, principalment relacionats amb la seguretat viària, lesions i furs.